Molt bé. I és que m'ha agradat molt aquest. Aquest què? Aquest taller, no? Aquest taller d'obra de teatre i l'ho he fet molt bé. I em vas dir que era la primera vegada, no? Sí? Quin personatge eres? El Flash. I què li passava al Flash? Que era dolent. Però era dolent i superràpid, no? Sí. Molt bé. Moltes gràcies.